Bueno, pues está haciendo una gira por toda Catalunya, una gira de 80 días a pie. 40 concerts en 80 dies. Daniel heeft niet zo heel lang geleden rond de grenzen van Catalunya gelopen. Que has estat bé o no? Molt bé. Estàs content? Bona experiència. Caminant, Caminant es diu aviat, però quan ho veus amb els bàrtolos, amb la guitarra, bueno, guapo, em vaig cap al Si no té gaire calor, també... Ja. Això que has pillat bons dies. Si no està sonat no sona, si no està sonat no sona, si no està sonat no sona, a s'hora no hi ha hora. Si no està sonat no sones, si no està sonat no sones, si no està sonat no sones, a s'hora no hi ha hora. Vaig sortir de Vic un 30 d'abril, la intenció era la mateixa nit, anar cap a Balenyà, ja que hi havia una lluna bastant espectacular, però la cosa es va anar complicant, i és que ens vam anar animant, i bevent, i amb aquell estat qualsevol es fot a caminar. Ho vaig deixar per l'endemà, tota la ressaca posa't a caminar. Sort que la plana de Vic és tot pla, i així es va fer fins a Balenyà. Herbes remeieres inunden les margeres, herbes remeieres i plantes curanderes inunden les margeres. L'any demà havia anat a Balenyà fins a Moià i un amic em va dir: Dani, ja et porto jo amb cotxe. I dic, no home no, que això seria fer trampes. Tienes que empezar mal para acabar bien, Dani. Y así empezamos mal. Si vols acabar bé, comença malament i el segon dia van fer trampes. Si vols acabar bé, comença malament i em van portar fins a l'Estany. I per cert, jo vaig fer el primer concert al Moianès, vaig ser jo. Oh yeah! D'allà me'n vaig anar cap a la Serra de l'Obac, direcció a Montserrat, que a la Serra de l'Obac, el senyor de les Anyes al seu costat és un parrac. És impressionant, fins a Montserrat, d'allà cap a Igualada, després Vallona de Noia, cap a Guissona, que es veu que hi ha una bona estona, i de Guissona vaig anar caminant fins a Cervera, però em vaig perdre i vaig anar a parar a Tàrrega. 7 hores caminant sota un sol de justícia. Lleida és un puto sacarral, no hi ha nombres, i fotia una calor bastant espectacular. De cop diuen, no, el maig més calorós de feia 200 anys. I jo allò ben escaldofat, i dic, bueno, saps què, valdrà més que t'ho agafis amb calma. I de cop vaig veure que tocava l'Albert Pla a les Borges Blanques 3 dies abans que jo. I vaig dir, hòstia, vés-hi, no? Ja que estàs aquí, aprofita, te'n vas, truco l'Albert, no el Pla, sinó l'Albert de l'Eslavi, li dic, tu, hi hauria alguna entrada? I diu, home, Dani, per favor, vine cap aquí. Y de pronto me vi por el lado más bestia de la vida.